Senyor Lafuente, no, les nostres esmenes no estan fetes perquè no et sàpiga què ha passat, sinó perquè volem saber què ha passat amb tothom i amb vostès també. Jo crec que vostès el que tenen por és saber, que els altres puguen saber què van fer vostès. El discurs és molt clar. Quina és la lògica que vol utilitzar el Partit Popular? D'unes irregularitats formals, que ara veurem si són exclusives d'aquests fets, en vol muntar per interès partidista un discurs relacionat amb una trama o amb un cas de corrupció, cosa que em sembla un interès partidista, però una autèntica perversió intel·lectual i també ètica. Perquè el que m'està dient és que una de les irregularitats, que per exemple un dels contractes sigui de 18.000 euros i per tant es pugui considerar una irregularitat, estem xerrant d'un cèntim. I vostè passa del cèntim a un cas de corrupció. Bé, doncs, seguirem aquesta lògica. Jo els estic dient prou de criminalitzar els contractes menors, ja està bé de criminalitzar els contractes menors. Qui ha gestionat sap perfectament la importància que tenen els contractes menors. La llei avui estableix diferents figures de contractació i una d'elles és aquesta. I aquesta estableix uns límits en el cas de serveis i subministres de quantitat de 18.000 euros i també de durada d'un any, no són prorrogables però en cap cas, com he sentit a dir algú, es mouen per als criteris d'excepcionalitat i d'urgència, sinó que és una figura totalment utilitzada i totalment legal. Tant és així que les federacions de municipis, l'espanyola i la de les Illes Balears, la reclamen, insisteixen i fins i tot demanen davallar les quanties perquè s'adaptin a la realitat d'alguns d'aquests municipis. No és estrany, per tant, que el 70% dels contractes fets pels governs siguin menors o que Bauzá utilitzés aquesta figura fins i tot un 87% en la contractació. No és res estrany. La figura del contracte menor, insisteix, és reivindicada, és legal i, per tant, jo demanaria al Partit Popular que prou de criminalitzar els contractes menors. I no me diguin que no ho fan perquè de forma quasi explícita ho fan reiteradament. En segon lloc, prou de criminalitzar també les feines que fan les empreses, sigui per als partits polítics, sigui per les administracions, sigui per als partits polítics, que després aquestes empreses han de seguir visquent i també ofereixen els seus serveis a les administracions. I aquí, empreses que han fet feina pel Partit Popular, que han fet feina per més, que han fet feina pel Partit Socialista, que han fet feina per tothom. I supos que aquí és on no els agrada que rastregem massa, no sigui que surti Nimbus o surti Agència Balear de Notícies o surtin empreses que efectivament feien feina pel Partit Popular i després van acabar fent feina per al govern del Partit Popular. Per tant, sí, parlem del mal ús dels contractes menors, perquè també és cert, però una cosa és el mal ús relacionat amb la corrupció, i la corrupció, això té a veure amb contractes ficticis, amb contractes que no s'han duit a terme, que han donat com a resultat no res, ni polítiques clares que s'hagin pogut executar. Parlem d'això, que eren per engreixar recursos i destinar-los a altres fins. Això és corrupció, això és Nimbus, això és Agència Balear de Notícies, això és Colacao, això és els enviaments que fa l'IDI per les campanyes electorals, això, o parlar de contractes menors que són necessaris, que es fan i que tenen traduccions en polítiques públiques clares, com la proposta, per exemple, de rehabilitació integral del litoral de Ponent de Palma, que es va traduir per acord en tenir entre el 2016 i el 2022 de 12,7 milions d'euros. Si això no és una traducció clara i evident, ja me diran que ho és. Però, esclar, el Partit Popular el que vol és, i que és la intenció, intentar embrutar més, i que, com dir, vosaltres sou com nosaltres, es veu? Vosaltres sou com nosaltres. Nosaltres ja està clar, nosaltres som un partit condemnat per corrupció, som un partit on els expresidents han estat condemnats per corrupció, som un partit que fa campanyes electorals finançades a través de la corrupció i ara ens volen embrutar a tots els altres. I no, això no és així. I sí que li reconeixeré una cosa, jo també penso que hi ha una trama, però una trama d'interessos partidistes i mediàtics en contra de, i aquí el Partit Popular, lògicament, s'hi troba molt còmode. Parlava del mal ús dels contractes menors, ús corrupte, però també hi ha un ús indegut, de fraccionament, és cert, de contractes menors. Però és això una novetat que ara ens hagin de trobar estrany? No. Per desgràcia,
perquè no és per reconèixer-la o per donar-li valor, és una realitat del funcionament de les administracions. Què és fraccionar? Doncs fer que un contracte és mitjà un contracte, la seva quantitat, i poder al·ludir als requisits de publicitat i el procediment previst. En aquest sentit, m'agrada molt un informe fet per la Junta Consultiva de Contractació de l'Administració, on deixa molt clar, encomanat per el govern, on deixa molt clar que és un fraccionament. Aquest informe el demanava el senyor Company, i el demanava el senyor Company arran d'un informe, un encàrrec que havia fet a una empresa per fiscalitzar tota la feina que havia fet la seva conselleria. I la conselleria, aquesta empresa posava de manifest que hi havia hagut, en la gestió del senyor Company, multitud de fraccionaments. I el senyor Company diu, hauré de demanar a la Junta Consultora de Contractació Administrativa a veure si això és cert. I la Junta li confirma que efectivament així és. És a dir, el senyor Company, perdonin que els digui, era el campió de fraccionament de contractes. És el campió, per tant, han de mirar cap aquí, cap al seu mateix costat. I el senyor Company ho fa amb males intencions, amb intencions de corrupció? Vull pensar que no, però posava de manifest en la seva petició i ens informa de la Junta Consultiva una dificultat que té l'administració. I la té per què? La té per molts motius. Un d'ells és perquè la llei no és prou clara en la definició del que són les unitats funcionals, per una banda. Però també ho és perquè què és un fraccionament? Mirin, un fraccionament podria ser, per exemple, la compra d'un diari mensualment, que pot costar 40-50 euros, que no arriba al màxim previst per la norma, però el fet és que any rere any es va prorrogant i restituint la mateixa adquisició. Bé, doncs estarem davant el tema d'un fraccionament. No, mirin la llei, no. I doncs, si no, es llegeix l'informe que afecta el senyor Company. Però el fraccionament, com deia, està perfectament fiscalitzat. Anem a mirar la sindicatura de comptes que diu. L'informe del 2012-2014, a través d'un mostreig, detecta 116 contractes fraccionats, del 2012 al 2014. I proposa les recomanacions que aquí volem ara aprovar, per si ja ho ha proposat la sindicatura de comptes. El que passa que l'administració ha de fer l'esforç per complir el que diu la sindicatura. També ho diu l'informe de la sindicatura del 2012, de forma molt clara, 2012, i diu existeixen 13 contractes menors de la Conselleria d'Educació. Qui era la consellera d'Educació en aquell moment? De la Conselleria d'Educació, de la Vicepresidència Econòmica, de la Conselleria de Salut i Família i Benestar Social, on s'ha produït fraccionament en subjecte del contracte. Qui eren els responsables? També n'hi havia d'administracions públiques. Senyor Lafuente, també n'hi havia d'administracions públiques. Però anem a passar no ja a la sindicatura, sinó a intervenció. Què diu intervenció? L'únic informe que he trobat d'intervenció de l'any sencer, perquè me diran per què agafa aquest, perquè és l'únic que he trobat de l'any sencer, es refereix a 1 de gener a 31 de desembre del 2014. El tenen a disposició. Anem a mirar què diu? Doncs n'hi puc llegir un quants. Contracte en biolínia. Es pot constatar que s'ha produït un fraccionament de l'objecte del contracte. Proyectos paisajísticos de Baleares, del senyor Company. Es pot constatar que s'ha produït un fraccionament de l'objecte del contracte. Sant Pol Comunicaciones. Es pot constatar que s'ha produït un fraccionament del contracte. Ingenieros asesores. Es pot constatar que s'ha produït un fraccionament del contracte. Hem de seguir? Hem de seguir? Perquè si hi ha una vinculació directa, que és l'argument que vostès volen vestir, doncs jo ja puc començar a demanar dimissions. 2014, més recent no ho pot ser. Ajuntament de l'O, resolució del síndic major de sindicatura. Hay 2 expedientes en los que se ha producido un fraccionamiento del objeto del contrato. Què feim? Demano la dimissió? Perquè darrere aquest fraccionament jo puc pensar i podem entrar quina és l'empresa i quin és el motiu que hi ha ganes de finançar alguna cosa. Conclusió, que si realment el seu objectiu fos el de millorar les coses, com vostès diuen que és,
posar de manifest la fragilitat i les dificultats que té l'administració per complir allò que intervenció o sindicatura recomanen que faci l'administració. Si això fos la tasca, si aquesta tasca la volguessin vincular amb allò que ara recomana des del punt de vista ètic la comissió d'ètica, doncs segurament els termes amb els quals parlarien serien uns altres. I és aquí on nosaltres ens situam i feim les nostres esmenes. Per què han de criminalitzar algú? No. Vostès tenen dubtes que les empreses que han fet feina pels partits polítics, després, quan fan feina per l'administració, ho fan de forma no ètica, ho fan per enriquir-se, per utilitzar aquests recursos per fins no lícits? Doncs si és així, anem a demanar-ho a tothom. Quin problema en tenen vostès en què demanem a les empreses que van fer feina pel Partit Popular i ara fan feina pel govern, o van fer feina pel govern i mirem a veure si hi ha alguna cosa? Quin problema hi ha? O volen amagar alguna cosa? No, el que vostès volen és simplement estirar el fil d'aquest fum, d'aquesta contaminació que ja els hi va bé, d'una cosa que no es fonamenta. Insistesc, és una qüestió realment de voler rigor. Senyor Martí, per favor. Sí, vaig acabant, perquè ho he demanat moltes vegades, i si no, insistiré una altra vegada a veure si ho aconsegueix aquesta. M'expliquin com és possible que el senyor Company, amb un contracte menor, contracti una feina d'assessoria jurídica a una persona que és membre del Consell Consultiu, amb una llei agrària, amb un informe jurídic, amb una persona que després el Consell Consultiu l'havia d'informar. Això és ètic? És ètic? Contracte menor, senyor Company, jurista, extern, contracte menor extern, d'una persona que després haurà d'informar, la llei agrària. Si realment tenen voluntat de millorar l'administració, de fer que aquesta funcioni i evitar disfuncions, siguin del perfil de la corrupció, siguin del perfil de mal funcionament, d'irregularitats que s'han de resoldre i s'han d'evitar, doncs segurament parlarem en altres termes. Jo estic en el segon lloc. Anem a fer feina perquè l'administració funcioni com cal i respongui com cal a la gent, als ciutadans, i faci les funcions que ha de tenir. Me sembla que la legitimitat del Partit Popular per demanar explicacions aquí dels contractes menors en té poca no, poquíssima. I si vol encara més contractes menors fraccionats, no es preocupi. N'hi ha a milers responsables del Partit Popular. I molts d'aquests contractes menors afecten a persones que seuen aquí avui. Per tant, si els han de vincular amb irregularitat, amb mal funcionament, ho diguin. Si els han de vincular amb corrupció, també. Jo els demanaré aleshores la dimissió. Moltes gràcies.